planteja una nova visió del que és naturalment la indústria discogràfica, el que suposa treure un disc, el que suposa treure un disc sencer, si avui en dia té algun sentit ja, o és més reeixit simplement anar oferint cançons diverses amb aquest sistema. En aquest cas, retornant al meu projecte Obeses, hem tret 2 discos amb una discogràfica, perquè també la veritat és que quan vàrem decidir apostar per aquest projecte, doncs, necessitàvem, diguéssim, tota la maquinària de la qual disposa una discogràfica per promocionar-te, per fer arribar la teva música als mitjans, a cert públic, etc. També és cert que quan ja has assolit un cert nivell de repercussió mediàtica, tu pots treure el disc sense aquesta maquinària perquè tu mateix ja la generes, no? Si ja tens milers i milers de seguidors que estan atents a les xarxes socials, doncs, evidentment, el disc que tu fas pot aparèixer gratuïtament a la xarxa. Això és així en aquella gent que... Això és així en aquelles propostes que poden fonamentar-se econòmicament a través dels directes. Però no cal oblidar també que hi ha propostes que simplement apareixen en disc com a obra musical acabada i no tenen la possibilitat de nodrir-se econòmicament amb res més que amb aquell disc. En aquest cas, afortunadament, la nostra proposta no és no s'encabeix dins d'aquest àmbit estrictament de presentació exclusivament discogràfica, sinó que també tenim la vessant del directe. Però així, resumidament, Obeses no ho hem fet fins ara, però tampoc és una cosa que descartem. Molt probablement no, si més no, si estem parlant de grups catalans, és absolutament impossible. Uns músics que puguin mantenir-se en un estatus econòmic raonable exclusivament amb la venda de discos és absolutament impossible. Absolutament d'acord. En aquest sentit, tu el que fas quan aportes el teu disc a una discogràfica, en certa manera estàs com alimentant tot un col·lectiu musical. Jo no soc del parer de dir que s'estan quedant els teus diners. No? Jo considero que tot l'univers i el col·lectiu musical és una indústria, no? I hi ha molta gent que està treballant positivament per fer créixer aquesta indústria, gent que té interès honest que la música sigui present, tingui constància, vagi apareguent com una expressió artística de primer nivell, i quan tu ofereixes això amb la discogràfica estàs apostant una mica per això. No estic dient que si no ho fas no ho puguis defensar igualment, però en aquest cas sí que és cert que el que ofereixes, la teva proposta artística aglutina, diguéssim, tot un moviment de treballadors que estan treballant perquè la música pugui estar en primer pla. Si tu prescindeixes d'això, doncs, naturalment, tot aquest seguit de recursos amb els quals la música arriba a certs llocs, doncs no els nodreixes. Pots fer-ho per altres vies, naturalment, però sí que és cert que en aquest cas doncs, no segueix els mateixos recursos. Sí, sobre aquesta observació m'inclinaria a pensar que la característica de la proposta musical del grup determina bastant quin és el millor camí en aquest sentit. Si la teva proposta musical pot encabir-se en àmbits de concerts multitudinaris de festa major, per exemple, és segurament més intel·ligent anar per aquest recurs del periodista a la xarxa, aconseguir molta repercussió ràpidament. També faràs concerts amb molta gent que et ve pel simple fet que el que ofereixes és una música festiva que es presenta en festes multitudinàries i ràpidament tindràs una repercussió i un cert nombre de clients doncs, t'escoltaran. En canvi, si la teva proposta s'encabeix dins un àmbit més minoritari o d'exigència no tan multitudinària, segurament necessitaràs aquesta primera ajuda per fer-te arribar a un públic que no sempre està pendent d'aquest tipus de propostes.
La veritat és que, sent honest, amb la nostra discogràfica, música global, fins avui és una cosa que ni hem plantejat. Per tant, no puc dir-te ni que hi hauria una negativa ni un via lliure per fer-ho. Pel que tinc entès, avui en dia les discogràfiques són realment conscients, més que qualsevol músic, de les dificultats que suposa vendre discos. Però precisament per aquesta dificultat el que no fan o no solen fer, crec, és posar impediments de que tot el moviment musical pugui tenir vigència. Considero que no, i els números canten per ells mateixos. No? Els grups de gran repercussió mediàtica que han fet el seu grup a la xarxa, precisament per aconseguir repercussió mediàtica, perquè també hi ha una cosa de discurs que cal deixar-la clar. Ofereixes la teva música gratuïtament perquè et porta molta més repercussió mediàtica amb molta més rapidesa. Certs discursos d'empatia i col·lectivitat i d'oferir la música, a mi personalment m'irriten bastant perquè soc conscient de per què es penja un disc gratuït a la xarxa. Llavors, el problema que hi ha aquestes realitats són una mica de mal gust precisament per faltar respecte a la gent que comentava que només presenta la seva música a nivell discogràfic i és l'única font que té d'ingressos. Bé, personalment sobre això crec que un ha de ser honest i si aquesta gent ha decidit que el que ells ofereixen publica gratuïtament i a molta gent això l'ha convençut, no hi ha absolutament res a dir.